Aquest cap de setmana ha tingut lloc la 36a edició de la regata de Cents de l'Ebre entre Tortosa i Amposta. Una regata que sortia a les 9 del matí des del Centre de Tecnificació de Rem Olímpic del Club de Rem Tortosa. En aquesta edició han pres part fins a 9 categories, que han complert un recorregut de 9 quilòmetres. El descens de l'Ebre és la regata més llarga de l'Estat i una de les més llargues d'Europa. El tram de riu entre Tortosa i Amposta és també ideal per a la pràctica del rem en un recorregut idíl·lic que transcorre pel cor del Delta de l'Ebre. Cal destacar que és una regata organitzada pel Club de Rem Tortosa, el Club Nàutic Amposta i la Federació Catalana de Rem, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa, l'Ajuntament d'Amposta i també de l'IDC. Bueno, tenim participació de tots els clubs de Catalunya. També tenim participació del club de Capri, de Mequinensa, d'Aragó. Estem parlant d'uns quasi 200 remers en 80 i pico embarcacions. Bueno, sí, és una regata de llarga distància, són 9 quilòmetres. Se fan les categories que en saben una mica més, que són més expertes, per dir-ho així. És una regata de llarga distància, estem parlant d'uns 40 minuts, més o menys, ¿vale? I també és una regata que al ser al riu, en curves, en algun obstacle, doncs té certa dificultat tècnica. Quan estàs allí, l'únic que penses és en acabar-ho. Vull dir, no dius, me queden tants de metres, no. Només penses en... ho he d'acabar. S'ha de tindre en tot en compte perquè... pues, resistència n'has de tindre bastanta i també per a contra la tècnica perquè si no el bot no avança i és molt important. És una experiència que després dius, pues, quan vaig fer el descens pues, te'n recordes sempre perquè és llarga, és dura, però ho acabes fent.